Este dissabte arriba la jornada Cap Butaca Buida a tot Catalunya amb l'objectiu d'omplir totes les butaques dels teatres de Catalunya. Amposta s'hi ha sumat amb dues actuacions, per una banda a l'Auditori de la Unió Filarmònica i tindrà lloc l'espectacle familiar Enchanté de Melanie. I per l'altra banda, a l'Auditori Octavi Ruiz de la Lira Ampostina tindrà lloc l'obra Una estona amb Joan Pera, on l'actor fa un repàs de la seva trajectòria en clau d'humor. És posar una mica en perspectiva totes aquelles coses que ens passen a la gent i a mi, i que d'alguna manera, si ho agafes amb un cert sentit de l'humor, fa riure, riem moltíssim. Des del començament, des de que explico quan era petit, quan vaig començar, explico les coses que em passen, quan vaig començar a fer teatre, quan vaig treballar amb el Capri, quan vaig estar amb el Woody Allen o amb el Paco Morán, i que riem molt.